Bona tarda. Bona tarda. Per nosaltres és un honor tenir-te aquí abans de que facis la teva presentació del teu llibre, que faràs ara tot seguit a la sala de Porreig. Per començar, avui has fet una jornada de visita a la nostra comarca, pel matí has estat a l'Espunyola i ara a la tarda has estat al nostre poble. Què t'ha semblat la nostra comarca i com veus el seu futur? De fet, la comarca la conec des de fa molt temps i teníem diguem, presència familiar des de fa temps, però sí que és veritat que la comarca del Berguedà sempre ha sigut una d'aquelles comarques en què tothom en parla molt i la coneix poc. Diguem. Tothom parla del Berguedà perquè d'alguna manera forma part del nucli de Catalunya, però al mateix temps no se'n pot parlar necessàriament si tu no la coneixes i la visites. No? I per tant, això ens obliga una mica tots a també tenir una mica més de coneixement. I el que jo he vist és ha sigut una comarca, una sèrie de projectes que entronquen molt bé amb el que entenem que ha de ser una aposta de país a mig llarg termini. És a dir, aquí hi ha hagut un canvi històric a la comarca, des del punt de vista de teixit industrial, i això ha comportat, òbviament, una sèrie de dinàmiques de moltes empreses i molts sectors que hi han estat produint, però que s'han vist abocats a renovar-se, i moltes oportunitats. Per tant, jo crec que és una comarca plena d'oportunitats, sempre i quan des de les administracions també podem fer la feina que toca perquè aquestes oportunitats es puguin concretar. Durant 10 anys, des del 2004 fins al 2014, va ser eurodiputat al Parlament Europeu per la llista d'Iniciativa Verds. En aquest període va ser considerat el polític més actiu, amb més de 1.600 intervencions entre preguntes i mocions. Què destacaries d'aquesta teva etapa política? El Parlament Europeu és una institució que et permet conèixer molt bé la diversitat del que és Europa, i Europa com a idea i com a concepte. I al mateix temps també et permet prendre consciència de la importància de prendre decisions col·lectives. És a dir, les solucions cada vegada més, no es poden prendre només des d'una dimensió estrictament local, sinó que has d'entendre l'impacte que tenen en l'àmbit més, en aquest cas europeu, i també fins i tot diria més global. No? Aquests dies que s'ha tenit lloc la cimera de Glasgow, per exemple, de la COP26 és un exemple. Si hi ha problemes globals que necessiten respostes globals, i el Parlament Europeu et permet tenir aquesta mirada global. Però aquesta mirada global només pot funcionar si tu tens realment una perspectiva local, si tu tens realment coneixement de l'impacte que té a nivell local aquelles decisions que tu prens a nivell global. Per tant, el Parlament Europeu et permet fer la combinació de les dues mirades. En el 2015 vas formar part de la candidatura del Junts per Sí, on anaves de cap de llista per Barcelona. Era un moment de grans expectatives i il·lusió per construir un futur millor per Catalunya. I bé, què ha quedat d'aquella il·lusió? Doncs ha quedat el projecte. El projecte està més viu que mai. De fet, d'alguna manera, allò va ser l'inici del que molts considerem l'etapa final cap al camí cap a la República. És a dir, el que sí que és veritat és que alguns, legítimament, voldríem tots plegats que tot això fos més ràpid, més fàcil i, òbviament, més indolor. No? El que en aquests moments hem vist és que això serà una mica més difícil, més lent i més dolorós del que voldríem. Però jo crec que a partir del 2015, i segurament una mica abans, però jo crec que a partir del moment en què clarament hi ha una aposta ferma i decidida per la construcció d'una república, s'inicia un camí que és irreversible. I aquest camí irreversible és el que estem transitant ara amb totes les dificultats, però també amb tota la determinació que fan que més d'hora o més tard acabi concretant-se. Després d'aquest temps, va ser conseller d'Afers Exteriors del govern que ens va portar l'1 d'octubre. En conseqüència d'això, va ser destituït per l'aplicació de l'article 155 de la Constitució i el Tribunal Suprem us va jutjar a tu i a diversos membres del govern de la Generalitat i veu passar més de 3 anys a la presó. Personalment, aquest temps a la presó, què t'ha portat? El mateix que jo, amb un procés de canvi, amb un procés de transformació, amb un procés fins i tot de revolució, la presó és una eina. I jo he viscut aquesta presó com una eina al servei d'una causa col·lectiva. Per tant, el fet que algunes persones ens hagi tocat fer això des de la presó s'ha d'entendre en el conjunt de que altres persones ho han fet des d'altres espais,
sigui l'exili, sigui les administracions, sigui el carrer, sigui on sigui. Per tant, és la suma de totes aquestes coses, la presó, l'exili, el paper de les institucions, el paper del carrer, el paper de les entitats, el que fa que, en definitiva, nosaltres construïm aquesta energia col·lectiva que ens ha de permetre arribar a aquest objectiu que és la república, que fins i tot és un objectiu transitori, perquè la república és una eina en ella mateixa, no? A mi la presó m'ha servit per constatar que aquell camí que hem emprès i que tanta gent ha cregut que era necessari, és més necessari que mai. I per tant, davant d'un estat que empresona gent per les seves idees, l'única resposta pot ser la resposta pacífica ciutadana, però també determinada, a favor de canviar aquest estat i canviar directament d'estat. Per acabar, avui ens vens a presentar el teu darrer llibre, sí. Ubuntu, la república del bé comú. Què vol dir Ubuntu? D'on ve? I bé, explica'ns una mica. Ubuntu, de fet, és un concepte sud-africà, és una metàfora que va fer famós en el seu moment Desmond Tutu i Nelson Mandela en el context de la Sud-àfrica post-apartheid, però bàsicament és un concepte que explica la importància d'entendre que la individualitat no existeix si no tens en compte la col·lectivitat, que cadascú de nosaltres som en la mesura que també reconeixem que ho són els altres. Per tant, si nosaltres volem una república, hem de saber per a què volem aquesta república. No podem pretendre tenir un país, tenir una societat, tenir una república aïllada del que són els grans reptes globals, els grans reptes del món. Per tant, què hem de fer? Hem de ser conscients de que aquesta república nosaltres la volem perquè ens ha de donar les eines que ens permetin afrontar els grans problemes planetaris que també són els nostres, no són els seus, són els nostres. Quan parlem de canvi climàtic estem parlant dels nostres problemes, quan parlem de crisi econòmica estem parlant del nostre problema. Per tant, hem d'entendre que la gestió dels grans problemes globals necessiten que els actors a nivell local també ens hi comprometem. Aquesta és la vocació per la qual alguns volem tenir les eines que avui tenen els estats i que, per tant, nosaltres, com que no som estat, no tenim. Ho té l'estat espanyol. Com que nosaltres volem contribuir al bé comú, com que volem contribuir al benestar comú, nosaltres volem tenir aquestes eines que ens permetin fer això. Bé, moltes gràcies per dedicar-nos el teu temps i ara, tot seguit, t'acompanyarem a la sala on podràs explicar-nos de què va el teu llibre i parlar amb l'alcalde sobre l'actualitat política i amb la diputada Alba Camps. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies per venir. Ah, tu vens allà? Sí,